Què tal? Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo per al canal. Espero que estigueu molt i molt bé. Tornem amb el bàsquet femení. Tornem amb en Francesc, amb en Xico. Què tal, nen? Com estàs? Ens estem veient més que... Bueno, més que... No sé. T'estic veient moltíssim, eh? Començo a estar fart de tu, jo, Jan, però bueno. Aquí estem una setmana més per parlar de bàsquet femení, de l'Uni Girona, la Penya, que de la Seu, equips que estan en diverses situacions, i bé, ara en parlaré més a profunditat del que els espera aquest cap de setmana, però amb ganes, amb ganes. Tenint amics com tu, qui ja tenien amics, eh? Amb aquestes paraules tan maques Veus que me tu? dius. Bé, dues coses. Tenim una proposta de nom que no ens acaba de convèncer, però tenim una proposta i la valorem moltíssim. És d'en Josep RR4 i és Girona BQ femení, però clar, ens agradaria donar-li algun parell de voltes. Ja és veritat que parlem més de l'Espart Girona que dels altres equips catalans, però perquè som de la comarca i estem molt més ficats en aquest equip, en el seu dia a dia, que no pas els altres, encara que també hi parlem. Per tant, si pot ser alguna mica més neutral o tenir a veure amb alguna, no sé, amb alguna jugada, amb alguna cosa de Girona i del territori, o per exemple, el Cinquè Riu. Estaria prou bé, no? Aquest nom. Podria estar bé, podria estar bé. Podria estar bé. Però vaja, el que vull és més propostes. Volem més propostes aquí en els comentaris, que ja tenim una proposta, però en volem més. Dit això, Xico, primera vegada que ho farem i com si fóssim youtubers de veritat, digue'm un número de likes. Va, a veure si hi arribem pel següent capítol, que està tenint molt bona acollida, però sempre vol més. I aquestes coses, si s'inciten, doncs després funcionen. Un número de likes. Tiraré molt per perfil baix, ara. Però home, és que ho has de fer, 10. Jo crec que 10 és una xifra que hem de poder assolir, Sí, jo crec que ho podem fer. Entre el teu i el meu ja són 8. O sigui, hem d'aconseguir... Doncs ja està. Ja ho tenim, Fem el like des del compte de Gent de Bàsquet, també. El like des del meu segon compte de YouTube i ja està, no? Ja ho tenim. No, a veure, 10 likes sense comptar els nostres dos. Per tant, hem d'arribar a 12. Va, deixem-nos de tonteries. Comencem? Comencem. Comencem, el programa d'avui tractarà de prèvies, perquè, com sabeu, han estat setmanes de finestres FIBA, jornades classificatòries pel Mundial, en què han jugat 5 partits en una setmana, una autèntica bogeria, competicions 3x3, entrenaments 3x3, i per tant no hi ha lliga femenina, no hi ha competició europea, però sí que ve la part final d'aquesta lliga femenina que es juguen moltes coses per dalt i per baix. Començarem per dalt, començarem amb el duel entre el segon classificat i el tercer, Espart Girona contra València Bàsquet, encara que juga a terres valencianes, diumenge a 1:15. Xico, partit importantíssim, bàsicament, perquè hi ha una diferència només ja d'un partit entre aquests dos equips. Bé, perquè jo crec que sembla que la temporada de València estava sent més discreta fins al moment, perquè al principi de temporada van queixar algunes derrotes inesperades. Llavors, clar, ja vas veure com de seguida tant Espart Girona com Casamont Saragossa es quedaven sols en aquesta lluita per la primera plaça, però, clar, els últims resultats de l'Uni Girona, doncs, que caient en pistes com Würzburg o que hi han derrotat també com a local contra el Saragossa, ara abans de la finestra FIBA, doncs fa que la classificació es vagi igualant una miqueta més cada vegada. Llavors, tenim el Saragossa amb 2 victòries, l'Espart Girona amb 3 i el València amb 4. Tots els partits són importants. Ara jo crec que ja estem en aquell moment on a cada partit se li pot dir que és una final pels equips que s'estan jugant coses, perquè doncs, queden 6 jornades, que això és un mes i poc de competició. I bé, per l'Uni l'objectiu, tot i que Roberto sempre remarca molt el fet que ell el que busca és treballar bé en el dia a dia com a objectiu, doncs està clar que club, afició i segurament jugadores volen tenir les ganes d'anar més, intentar lluitar fins a l'última jornada per aquesta primera plaça.
Totalment. I per fer-ho hauran de guanyar el València, que ja hem explicat que la competició ve de finestres FIBA, però és que vull remarcar-ho perquè el València doncs segurament és un dels equips que s'ha vist més tocat per aquestes finestres FIBA. Dic tocat perquè moltes jugadores han marxat amb les seves seleccions, fins a 6 en total, 4 amb la selecció espanyola, Auafam, Buenavida, Raquel, Maria Araujo, jugadora de l'Espart Girona, amb Alemanya la tiradora Fievich i en Bulgària Kalia Hilsman, ara anava a dir malament. Clar, són 6 jugadores, per part de l'Espart Girona són bastants menys, són la meitat, i tenim Erika Carter, que ha anat amb el 3x3 d'Azerbaiyán, Carolina Guerrero, que ha anat a entrenar amb el 3x3 de la selecció espanyola, i a Chloe Bibi, que ha anat a Istanbul a fer el premundial amb Austràlia, al qual s'ha classificat. Erika Carter ha jugat, és la que ha jugat més, Carolina Guerrero no ha jugat, i Chloe Bibi, amb Austràlia, que és una selecció tan potent, doncs ha tingut poc minutatge. Per tant, a part del viatge i aquesta setmana, que sí que ha estat molt més concentrada i això, físicament l'Espart Girona potser no ha estat tan tocat i ve millor físicament després d'una setmana de descans i el que parlem, perquè les jugadores d'Espanya han anat a Puerto Rico i han hagut de tornar i han tingut partits importants per classificar-se pel Mundial. Per tant, és possible que aquestes finestres FIBA, Chico, i aquí ve la pregunta, benefici més ara mateix a l'Espart Girona que al València? Sí, a priori, sobre el paper, semblaria que sí, però bàsicament pel que comentaves, l'Uni ha perdut 3 jugadores amb les que no ha pogut treballar durant els dies que han tingut programats d'entrenament. El València ha perdut mitja plantilla per compromisos amb les seves respectives seleccions. Doncs clar que de cara a intentar descansar les jugadores que poguessin tenir algun tipus de molèsties, doncs tenir més temps per recuperar-se, per encarar aquest tram final de decisió de temporada en millors condicions, i aquí doncs, sí que l'Uni pot partir amb un petit punt d'avantatge a favor. Sí que és cert doncs, que el València jugarà a casa, que segurament doncs, que el Roig Arena tindrà bastanta gent recolzant l'equip el diumenge, però bé, en qualsevol dels casos tenim doncs, d'entrada aquest factor que veurem si el diumenge pot acabar sent decisiu pel desenllaç del partit. Totalment. Si et sembla, passem abans d'entrar una mica més ja en el que pot fer el bàsquet a l'Espart Girona per guanyar el partit, veiem les declaracions de Laura Quevedo. Vale. A nivel personal y colectivo, ¿os ha venido bien esta parada FIBA? Sí, yo creo que sí, creo que llevamos mucho tute encima, hemos podido descansar una semana, sí que es verdad que hemos tenido tanto a Chloe como a Erika fuera, que han estado con sus selecciones, pero creo que a nivel global creo que hacía falta un poco de descanso, de resetear mentalmente, yo creo que el equipo se ha recuperado bien para encarar la parte final de temporada. ¿Cómo has visto al equipo, al Espart Girona, en su vuelta a los entrenamientos? Pues la verdad que nos he visto muy bien, nos he visto con ganas. Lo que he dicho antes, creo que se nota que todo el mundo ha recargado pilas y yo creo que bien y deseando trabajar para el futuro. Vamos a hablar del partido de domingo. ¿Qué partido esperas en el Roig Arena? Pues creo que va a ser un partido muy, muy complicado, va a ser un partido muy diferente al que tuvimos aquí en Fontallao. No es el mismo equipo que el que nos enfrentamos aquí y ellas juegan en casa, nos estamos jugando mucho los dos equipos y creo que lo que he dicho va a ser muy complicado. Dices que es un equipo nuevo, te voy a complicar la pregunta. ¿Qué ha cambiado ese Valencia para que sea un equipo nuevo? Creo que Valencia siempre ha sido un equipazo desde el día 1 de temporada, pero sí que es verdad que han visto sus puntos débiles y han completado la plantilla con jugadoras de altísimo nivel. Por eso creo que no es el mismo equipo, creo que es un equipo mucho mejor porque han sumado eficientes a su plantilla que les hace ser mucho más competitivas. Y ya para terminar, queda una semana para la Copa de la Reina. ¿Qué mensaje enviarías a la afición? Pues bueno, que es un torneo muy especial, para mí creo que es el más bonito que se puede jugar, además se juega en Tarragona, aquí cerquita, entonces animo a todo el mundo a que venga a vernos, a que venga a ayudarnos y sobre todo darnos aliento, porque lo que he dicho, todo el mundo quiere ver y quiere estar en la Copa de la Reina y nosotras, como todo el mundo al fin y al cabo, però les necesitamos muchísimo. Aquestes són les declaracions de Laura Quevedo. Em quedo amb el València, que és un equip nou, i anem a parlar de les altes, sobretot perquè és el que ens interessa. Anar a les baixes ja no tenen poc a dir. Bé, Yvonne Anderson, Kalia Hilsman, Kendra Cherry, Nia Kofi i Abdelkader, que ja hi era, però que s'ha renovat fins a final de temporada. Què canvia
aquest València respecte al que va venir Fontejau, Xico? Bé, és que al final han incorporat noves jugadores a pràcticament totes les posicions del 5. Yvonne Anderson és una base superexperimentada, totalment desequilibrant en pilota, bon tir de mitja distància, bon tir de 3, habilitat per penetrar fins a sota cistella. Continuem parlant de Kendra Cherry, que trobo que és una defensora perimetral excel·lent. També en moments puntuals pot arribar a jugar minuts a la posició de 4, però d'entrada sí que és una alè superfísica, això, amb molt bones capacitats defensives gràcies en part a les seves aptituds atlètiques. En el pas del temps trobo que ha anat millorant una mica el seu tir de 3 i llavors si anem a parlar de les incorporacions que ha tingut a sota amb Kalia Hilsman i Nia Coffey, doncs al final Nia Coffey també és un perfil més versàtil, a diferència de Sherry, que et puc dir que és una 3-4, doncs Nia Coffey potser és més una 4-3 o que també depèn de com et pot arribar a jugar al 5. És una jugadora també amb bons fonaments d'esquena a cistella, que té rang de tir, i Hilsman no l'he vist gaire, et seré franc, no l'he vist, però pel que he anat llegint per xarxes i informar-me una mica i tal, es veu que és una jugadora amb molt bones qualitats ofensives, però que en defensa sí que pot arribar a patir una miqueta més. Llavors, veurem ara de cares a aquestes pròximes setmanes i sobretot ja més directament al partit de diumenge com van encaixant aquestes peces a Roberto Íñiguez, però d'entrada per suplir a les Maria Likovic, Tanaya Atkinson, Kayla Alexanders i tal, de final de temporada que ja no hi són, de principi de temporada que ara ja no hi són, doncs trobo que són bons relleus i de moment els hi està anant bé els pocs partits que portem amb aquestes jugadores. Ja l'últim per acabar aquesta prèvia, què ha de fer l'Espart Girona per guanyar el València? Roberto Íñiguez sempre fa molt d'incís en que han de ser elles mateixes. Llavors, quan l'entrenador diu que han d'intentar ser elles mateixes, jo crec que és essencial, perquè contra la Casa de Montsaragossa va dir a la premsa postpartit en què la primera part no havia estat content, millor dit, amb el rendiment dels seus jugadors, perquè va veure que no estaven bé, que no eren elles el que estem acostumats a veure recurrentment a qualsevol pista de la Lliga o d'Eurolliga, i sí que la segona part va veure un equip molt més reconeixible amb el que s'està treballant al llarg de tota la temporada. Llavors, centrada en mirar de potenciar els 3 punts forts, sabem quines són les grans armes ofensives d'aquest Uni Girona, amb Bibi, Coulibaly a sota, tens a Josite al perímetre, que aviam si torna a agafar una regularitat ofensiva que permeti elevar el nivell del club un punt més, del club, de l'equip, ja m'has entès. Sí. I bé, jo crec que l'essencial és això, que entre totes trobin aquesta regularitat al llarg del partit que les ha dut fins on són ara, segones a Lliga i a la Final Six de l'Eurolliga. Totalment, i crec que ho has explicat molt bé, i si són elles mateixes, entrant més d'hora o més tard en el partit, que això és una cosa que els hi sol passar, són capaces d'endur-se aquest partit contra el València, perquè crec que ho han demostrat que són millors que el València en quant a equip a pista. No parlo de nom a nom, que al final qui té més calés és més fàcil que se'ls gasti. Anem a la part baixa i malauradament anem amb un derbi català en el qual hi ha molt en joc, hi ha la categoria en joc de fet, a falta de 5 jornades per acabar. Cadí la Seu rep a la Penya. El Cadí està amb el rècord, està 15è, 8-16. La Penya està 13è amb el mateix rècord, 8-16. També el diumenge, el dia 22, a 2:15, duel directe per la permanència. En funció del que passi al Guernica, Estepona i l'Estoraski, una victòria pot ficar 9è a qualsevol equip. M'has posat aquí, Xico. Sí, més que res perquè ara és això, fent una repassada a la classificació que hi ha
abans de començar aquesta jornada 25, crec que ja anem, doncs ens trobem en que sí, el Cadí de la Seu és el que ocupa la 15a plaça, però el Cadí de la Seu, Guernica, la Penya i Araski, en aquest ordre de menys a més, estan amb el mateix balanç de victòries. Llavors sí que a l'11a plaça ens trobem a l'Estepona, que també s'ha anat moguent bastant durant la temporada, que està amb una victòria més, està amb 9 victòries i 15 derrotes. Llavors, també sí que s'hauria de mirar el tema del bàsquet average, com pot influir en funció dels resultats que es puguin donar, però seria una victòria que et podria fer un salt prou gran a la classificació, però que no hauries de deixar de mirar a baix, més que res perquè hi ha tants equips que estan amb balanços semblants al que pugui tenir qui sortir vencedor del duel de diumenge, que no et fa estar tranquil ni un moment. Amb quantes victòries creus que es pot aconseguir la permanència? Aquests dos equips en tenen 8? 11? 10? Jo crec que amb 11. 11, són moltes, 60% de victòries, dels 5 partits que queden. No, complicat. Sí. Ara encara són 6 partits, llavors és guanyar el 50%. Era el 50%, vale. Sí, ho he dit amb... Sí, sí que és cert que ara hauríem de mirar el calendari de tots els equips que hi han involucrats directament al descens, però bé... Sí, ja ens hem entès. Si tu pots guanyar, és igual el que facin els altres. Si tu guanyes, exacte. Ja està. Parlem del Cadí, que és l'equip que ja està fent veu perquè el públic empleni casa seva, que sigui un fortí i que sigui un infern per la penya. I bé, primer partit de Pepe Vázquez a casa, va perdre a Leganés 78-70. Crec que es va competir molt i molt bé contra un equip que és una de les sorpreses. I en aquest partit arribar als 70 punts quan abans s'havies quedat amb 40 pocs, crec que és una bona notícia i que hi ha hagut aquest canvi de xip que buscaven des de la Seu. Sí, totalment. A sobre es va veure una anotació molt coral, o em vaig estar mirant el partit en diferit i vaig veure doncs, que sí que d'entrada el Leganés havia entrat en un punt superior, llavors el Cadí va ser capaç d'igualar-lo i va haver-hi alguna estira i arronsa en el transcurs, sobretot de la primera part, però sí que de cares a la represa, al tercer període, doncs, el Leganés es va mostrar doncs, superior. Al final, el Leganés, com bé deies, és un equip que està sent la sorpresa de la temporada i doncs, en el partit contra el Cadí de la Seu no va ser menys. Dodson se'n va anar fins als 19 punts, crec que van ser, i Driesen també va acabar amb bones anotacions, amb 23 punts i 2 de 2 en triples, ara ho tinc aquí en pantalla. Llavors, doncs, aquí vam tenir dues jugadores que van ser capaces de fer molt de mal a l'estructura del Cadí de la Seu, que encara doncs, estava en procés d'un nou entrenador que voldrà imposar les seves coses noves de cara a aquest tram final de temporada i que, doncs, aviam si dona millors fruits que el que hi havia fins ara amb Isaac Fernández. He dit Dodson, que havia fet 19 punts, va ser Aminata Sangaré, perdona. Ara, repassant aquí l'estadística, és això. 19 punts d'Aminata Sangaré i 17 rebots, una bestialitat. Sí, bueno, ens estem mig acostumats, les coses com són. Aquests registres són bastant impressionants i ens hem mal acostumat. Anem a la penya, Xico, perquè ja va haver-hi més canvis. Començant pel nou entrenador, que si ja teníem dubtes nosaltres, sembla que la penya tenien algun plan i torna Fabián Téllez. Sí, al final Fabián Téllez ja és un entrenador que té experiència dins la Lliga. Va tenir el Sant Adrià el primer any que va jugar a la primera divisió, que va jugar el que es deia en el seu moment Lligadia. Va entrenar al Manfield de Saragossa, on aquí, si algú porta temps seguint la Lliga, ja va entrenar a una tal Aina Ayuso, que ara està brillant amb el Jairis. I llavors, sí, fa 2 anys va estar una temporada al càrrec del Cadí de la Seu. Ara, en el seu primer partit en aquesta temporada, en aquest tram final de temporada,
el destí ha volgut doncs, que Fabián Tellez jugui o entreni el seu primer partit en el qual va ser el seu últim exequip, el que diu la Seu. Veurem doncs, com prepara aquest partit el tècnic barceloní, però bé, en qualsevol dels casos han canviat els dos clubs d'entrenador. Llavors veurem qui surt vencedor, qui surt més reforçat d'aquest canvi de navegants del vaixell, però jo diria que ara mateix parteix un petit punt per sobre el Cadí la Seu. Em dóna la sensació que el Cadí la Seu té millor plantilla que la Penya. Això no sé dir-t'ho, no m'atreveixo a fer-ho, perquè al final els resultats estan allà, però sí que crec que aquesta setmana d'avantatge que els hi porta la Seu a la Penya pot marcar diferències. Encara que el canvi la Penya l'ha fet en les finestres, pots entrenar i això, però bé, jo crec que al final han marxat jugadores, també. Sí, a la Penya els hi ha marxat a l'Ima Dembélé i a l'Is Remet, que al final doncs, són dues peces importants, però pel que deies sobre el temps que han pogut treballar, al final Pepe Vázquez sí que ja va entrenar el partit de Leganés, però només va poder fer una sessió amb l'equip. Llavors, com a molt, es porten una sessió d'avantatge Pepe Vázquez i Fabián Tellez. Tot i així, doncs, no deixa de ser una sessió que, bueno, al Fabián Tellez li pot anar malament de cares a que potser li agradaria treballar algun concepte més que vol que es faci de cares a guanyar el partit de diumenge, però bé, la situació és aquesta i veurem què passa el diumenge a la Seu a Palau d'Esports. En tot cas, que guanyi qui ho necessiti més perquè els dos equips puguin mantenir la categoria. És la resposta que dono ara i és el que m'agradaria que passés, que guanyi ara qui ho necessiti més, però que a final de temporada continuem amb aquests 3 equips catalans a la Lliga Femenina Endesa. Exacte, sí, seria l'ideal, d'entrada. Sí, malauradament. Quina llàstima que, a més, s'hi hagin de trobar entre ells i, bueno... Aquest potser és el pitjor i és el més dramàtic i el que ens agrada més, els aficionats de l'esport, que és el que ens agrada el drama. Sí, totalment, és així. Al final, sempre qui porta seguint l'esport que sigui ja fa tant de temps, sap doncs, que les últimes jornades, per molts costats, sempre són jornades d'infart i bé, doncs ara en aquest cas, entre la Penya i el Cadí la Seu, s'hauran de jugar les garrofes per aviam qui no baixa. També és cert que hi ha altres equips pel mig, però bé, la situació és aquesta ara mateix. Totalment. Doncs, Xico, posem punt i final al 8è episodi ja de Bàsquet Femení, Agenda Bàsquet. Moltíssimes gràcies. Ens veiem demà per una altra cosa que ja sortirà la setmana que ve. Com? I res, moltíssimes gràcies i a veure com van aquests 2 partits que són, a part de dramàtics, partits d'altíssim nivell. Totalment. Aviam què ens deparen aquests partits, sí. Exacte. Recordeu que us podeu subscriure al canal, que és gratuït i que m'ajuda molt a créixer en aquest projecte, que podeu deixar el vostre like, que ajuda que YouTube recomani a més gent, a més aficionat del bàsquet, a gent que corre per YouTube. I digues la teva en els comentaris, què penses de tot el que hem comentat, quin equip creus que quedarà en la segona posició, en quina posició quedarà el València i si es salvarà o no la Penya i el Cadí la Seu. Ens veiem en el següent vídeo. Que vagi molt bé.